Maria de Polònia. Vam conèixer els nostres monitors. Vam anar al camp de les vaques i vam buscar amb brújoles diners. Ens van deixar temps lliure per jugar i la majoria de nens van anar a jugar a les cabanyes. Després ens van ensenyar les habitacions. I després van anar.